Jordi, comencem l'any amb bones notícies perquè un paquet de 10.000 euros dels fons Next Generation ha anat destinat a fer les biblioteques municipals de Reus més inclusives. Sí, aquests diners s'han dedicat a llibres de lectura fàcil, llibres amb la lletra més gran, a llibres amb el llenguatge Braille, i anem a parlar una mica de tot plegat amb la directora de les biblioteques municipals de Reus, amb la Cristina Garreta. A explicar-nos, feia falta aquesta inversió a la ciutat? Home, ens sembla que sí, perquè és un bon moment per enriquir un fons que ja de per si sempre hem estat sensibles a tot el tema de la diversitat funcional, però era una bona oportunitat per actualitzar i per connectar potser millor amb els diferents entitats, els diferents col·lectius, que cada vegada més ho tenen més fàcil per moure's en la ciutat, no? Potser sempre tenim la idea que és gent que surt menys de casa i tot, però sortosament, no?, la nostra societat cada vegada també és més inclusiva i afavoreix que les persones puguin normalitzar molt la seva vida i, per què no, la lectura formi part de les seves activitats, no? Per tant, era una bona oportunitat per enriquir, millorar, actualitzar tot aquest fons pensant en tot aquest espectre de persones. Suposo que 10.000 euros donen per molts llibres i molt diversos. Sí, sí, són, la veritat és una dotació significada important. 5.000 van per la Biblioteca Xavier Amorós i 5.000 per la Pere Anguera, és a dir, que són doncs, com dos lots de 5.000 que han de ser per cada una de les biblioteques. Per tant, en proporció a la Pere Anguera, que potser no hi havia tant fons, és una bona oportunitat per enriquir i generar-lo. I sí, sí, evidentment. També hem de pensar que a vegades són materials que van acompanyats de material tàctil o d'objectes, i per tant tenen un cost un pèl més elevat que els llibres normals, també són tirades editorials més curtes i a vegades ens costa poder-los adquirir en un exercici normal perquè clar, tenen un cost a vegades una mica més elevat i llavors doncs, ens costa, i així és una bona manera de poder-los tenir. Si no m'equivoco, llibres per infants però també per adults. Sí, hem anat a mirar llibres per infants perquè és el sector que intentem apropar més a la lectura, no? I per tant ser molt incisius i posar moltes facilitats, però també per aquells adults que conviuen amb els infants, siguin les famílies, siguin els educadors, professionals, que evidentment ja tenen una formació especialitzada, però a vegades no, tots com a bons veïns te pots tenir l'oportunitat de tenir a prop una criatura amb algunes dificultats que tinguis interès en saber, en conèixer i poder-t'hi apropar d'una manera o d'una altra, no? Per tant, ens sembla que sí, que tant els infants com els adults es beneficiaran d'aquest lot que hem adquirit. Bé, doncs moltíssimes gràcies, i també parlem amb la Mònica, que forma part del Consell Municipal de la Discapacitat de la ciutat i també es troba al capdavant de l'associació Supera't. Ensenya'ns una mica com són aquests llibres i què podem trobar a les biblioteques municipals. Doncs ara hi ha una gran oferta en el cas de la condició autista, doncs que, bueno, de llibres, de contes tradicionals amb pictografia. Aquest és el conte dels tres ossets i el bosc, i es veu doncs, aquí que pots fer la lectura comprensiva que fem ordinàriament, diguéssim, per dir-ho d'alguna manera, i després aquí tenim amb la pictografia la nena, abrió la puerta i entrar a la casa. O sigui, llavors veus aquí sota, veus que s'explica perfectament, la nena va obrir la porta i va entrar a casa. Una miqueta seria la part més infantil, no? O no, perquè també doncs, els adults també està bé que llegim contes, que també és molt bonic, compartiu, veniu a llegir. Després tenim aquest altre, que és ja, parla una professional, que explica la vessant, no? Bueno, una vessant de l'autisme és l'ansietat, el dia a dia. Llavors pots venir a agafar aquest llibre, emportar-te'l i tenir una idea més pedagògica del que és, no?, l'autisme i l'ansietat que comporta. I bueno, hi ha moltíssima, aquest també ho és, El niño que se olvidó de cómo mirar, doncs és una altra visió, és més una història familiar que també s'adapta molt a les famílies, que on tu t'hi pots sentir reflectit. Vam fixar-nos en aquestes tres vessants, les parts on les famílies poden trobar, no aquella part on dius, bueno, em sento reflectit en aquest llibre, si ens comparteixes aquests moments de lectura importants. Doncs moltíssimes gràcies per ensenyar-nos tota aquesta oferta que tenim ara a les biblioteques municipals. Ja ho veieu, una iniciativa que el que fa és visibilitzar la diversitat que trobem a la societat i fa que tothom pugui venir aquí a les biblioteques a llegir llibres i contes.